En surt aquest matí al campus de la UPC de Terrassa. 1.000 persones han estat evacuades de l'escola d'enginyeria després que algunes notessin picors als ulls, marejos i un regust amarg a la boca. Encara s'estan investigant les causes de l'incident, però no hi ha perill al voltant de l'edifici. Hola, molt bona tarda. De seguida els donarem més detalls sobre aquest incident al campus de la UPC, però també tractarem altres temes que avancem en titulars. L'Ajuntament farà un nou projecte innovador per millorar la salut i la cohesió social. Es tracta d'una iniciativa britànica que ha guanyat un dels premis internacionals Cities Pilot for the Future. L'Ajuntament cedirà un local municipal a Torresana per a la creació d'un club social de salut mental. Així ho ha donat a conèixer l'alcalde en una visita al centre de dia de salut mental. La cadena SER emet la graderia des de l'Auditori Municipal. Ha estat una edició especial dedicada al terrassenc Xavi Hernández, el futbolista amb més títols de Lliga de la història del club blaugrana. Un miler de persones han estat evacuades aquest matí a l'antic edifici d'enginyeria de la UPC. En un principi s'ha parlat d'un incident químic al laboratori o d'una possible fuita de gas, però aquesta última s'ha descartat. Encara s'està investigant l'origen de la substància que ha provocat picors i marejos als estudiants i professors. L'Escola d'Enginyeria de Terrassa ha estat evacuada aquest matí per un incident a l'interior de les instal·lacions. Les 1.000 persones que hi havia a l'edifici, entre estudiants, professors i personal administratiu, han hagut de sortir al carrer cap a 11:15. Ha estat aquesta hora quan molts han notat un sabor amarg a la gola i en alguns casos hi ha hagut tos i marejos. Immediatament han sonat les alarmes i s'ha buidat el centre de forma preventiva. S'hi han desplaçat 7 dotacions de bombers i patrulles dels Mossos d'Esquadra. Els efectius del SEM han atès 7 persones per picors i marejos que ja han estat donades d'alta. Els bombers han procedit a investigar les aules i les plantes de l'edifici per determinar l'origen de l'incident, a més de ventilar les instal·lacions. Els fets han causat expectació al carrer i també els mateixos alumnes, que no sabien exactament què havia passat i per què se'ls havia desallotjat. Bueno, era abans de classe, estàvem al hall i hem notat com un regust així amarg. I després hem tornat a classe i al cap de res, 2 o 5 minuts, ja ha sonat la sirena i que havíem d'evacuar. Ens han vingut a avisar de consergeria que hi havia com alguna cosa estranya a l'aire, que la gent respirava alguna cosa, que no, que amb algun sabor, alguna història. I hem sortit i sí, realment la gent, els alumnes, sortien perquè es veu que notaven en respirar com un sabor. Jo l'he notat allà al vestíbul de l'escola i era com metàl·lic. Les classes a l'Escola d'Enginyeria de l'UPC s'han suspès fins a les 3 de la tarda. Com dèiem, les causes encara s'estan investigant i l'informe tècnic oficial es farà públic aquesta tarda. De moment escoltem el director de l'Escola d'Enginyeria. S'han fet un pentinat de l'edifici, han buscat totes les parts de l'edifici, fins i tot els subterranis, i no han detectat ningun tipus d'alteració. Per tant, el que s'ha especificat o s'ha especulat a base de fuites de gas o d'actes provocats queda totalment descartat. Nosaltres no hem trobat ni tan sols el focus, no sabem d'on prové tot això. El cap de bombers informalment, l'informe oficial s'ha emès aquesta tarda, però informalment ens ha dit que de vegades quan hi ha aquests casos de pluges molt intenses, de vegades es poden crear algunes àrees de bosses de gasos en el clavegueram que poden sortir a partir de les esquerdes dels edificis, això podria ser, però també destaquem que, de fet, les persones que han tingut alteracions han sigut alteracions molt lleus, inespecífiques, no han tingut cap símptoma relacionada amb algun producte concret i, en resum, actualment tots els experts en el tema ens han dit que podem reprendre les classes amb normalitat. Aquest vespre tindrem més dades sobre aquest incident. De moment, canviem de tema. Una empresa britànica engegarà a Terrassa un projecte per fomentar les relacions entre els ciutadans amb l'objectiu de millorar la seva salut i les oportunitats de negoci. Aquest ha estat un dels projectes guanyadors del concurs internacional on han participat un miler d'empreses. L'empresa britànica The Good Life for All durà a terme a Terrassa el projecte City Makers per millorar la salut i la cohesió social a la ciutat. És el resultat dels Premis Internacionals LLGA, que s'han donat a conèixer aquest dimecres a San Francisco.
El concurs està organitzat per citymart.com, entitat sense ànim de lucre que col·labora amb més de 80 ciutats i 1.000 empreses i centres de recerca d'arreu del món. El jurat terrassenc del certamen ha triat aquesta iniciativa per ser la que més s'ajusta a la proposta presentada per la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa havia plantejat a les empreses participants dissenyar un sistema participatiu per fomentar l'intercanvi i les relacions entre la ciutadania per millorar la salut, les oportunitats de negoci i la cohesió social. L'objectiu era trobar un tipus d'activitat basada en l'oferta i la demanda, similar als programes del Banc del Temps, on les persones participants puguin oferir el seu temps o compartir les seves habilitats amb altres ciutadans. El projecte City Makers proposa incentivar la participació ciutadana a través d'un sistema de recompenses que podria consistir en entrades gratuïtes. L'any passat, l'Ajuntament de Terrassa va participar en el concurs LLGA amb un projecte per fomentar la pràctica esportiva per prevenir malalties cardiovasculars. La iniciativa guanyadora en aquell moment va ser City Walking de l'empresa de l'UPC Barcelona Tech. L'Ajuntament de Terrassa vol crear un club social de salut mental. L'alcalde ha explicat que cedirà un local al barri de Torressana. A més, Jordi Ballar demanarà a la Generalitat que compleixi el compromís de finançar el projecte. L'Ajuntament de Terrassa vol posar en marxa un club social de salut mental. Per fer-ho possible, cedirà un local municipal al barri de Torressana i demanarà a Benestar Social de la Generalitat que financiï el funcionament. L'associació de familiars es faria càrrec de la gestió. En breu convidaran el conseller responsable per mostrar-li la tasca feta a Terrassa en l'atenció a la salut mental i fer-li la proposta. Així ho ha donat a conèixer aquest dimecres l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, en una visita al Centre de Dia de Salut Mental, on ha estat acompanyat per la regidora de Salut, Josefina Soler. Tenim l'acord per crear un club social perquè d'alguna manera doncs, els malalts més crònics i que tenen més dificultats de reincidir-se doncs, a la societat doncs, puguin estar en aquest centre, les famílies doncs, puguin també tenir aquesta tranquil·litat. Això ho hem acordat amb la Generalitat, tenim un local municipal a Torressana que està cedit per fer aquest tipus de centre, l'únic que ens falta el finançament i en aquest sentit doncs, seguirem pressionant a la Generalitat perquè pugui aportar aquests diners. El Centre de Dia de Salut Mental ofereix un servei adreçat a persones adultes amb un diagnòstic de trastorn mental sever amb l'objectiu de facilitar la seva reinserció social i comunitària. També donen suport i assessorament a les famílies perquè prenguin part activa en el procés de rehabilitació. Creiem una ciutat doncs, inclusiva, integradora, en la qual doncs, totes les persones puguin tenir el mateix nivell de serveis i pensem doncs, que aquests centres són molt, molt importants en aquest moment que estem, de dificultats per moltes famílies també. Són centres doncs, que el que han de fer és que doncs, aquest tipus de malalts puguin tenir doncs, habilitats relacionals, habilitats d'integració a la societat i, en definitiva, doncs, que es puguin desenvolupar com a persones. Aquest equipament municipal és el centre de referència de la xarxa pública Terrassa. Un equip de 6 professionals, entre treballadores socials, psicòlogues, monitores i coordinadores, s'ocupa d'una setantena de pacients de forma anual. Funciona des de l'any 1993 a les dependències del carrer Martín Díez a partir d'un contracte amb el Servei Català de la Salut. Nova protesta mútua. Els sindicats s'han concentrat aquest dimecres al migdia a les portes del centre sanitari. Una convocatòria contra les retallades i la proposta de conveni que ha fet la direcció de l'empresa. De 15 persones a més de 50 i d'un sindicat a tots els que estan representats al comitè d'empresa. La plataforma sindical unitària de Mútua Terrassa, creada dijous, ha convocat aquesta segona concentració per protestar contra les retallades i contra la proposta de conveni que ha fet la direcció. Les mobilitzacions s'han estès des de l'hospital a tots els centres de treball del grup Mútua. Recursos Humans proposa retallar més de 2,7 milions d'euros per equilibrar els pressupostos. Segons els sindicats, l'empresa vol augmentar 20 hores la jornada anual a tots els treballadors, eliminar els 5 dies del segon període de vacances, reduir o eliminar plusos i complements i congelar l'antiguitat. És a dir, segons la plataforma, s'equipararien els treballadors de la xarxa d'hospitals d'utilització pública, o el que és el mateix, es perdrien totes les millores del conveni aconseguides al llarg de 30 anys de negociacions d'una tacada. Calculen que cada treballador incrementarà en 7 o 8 dies el seu calendari laboral. Sempre el que paga és el treballador i indirectament l'usuari, amb aquesta sobrecàrrega que porta el treballador. Els sindicats temen també que amb l'augment de la jornada i la reducció de dies festius sobraria plantilla i s'acomiadaria personal. La proposta de l'empresa, afegeixen, estaria en vigor fins al 31 de desembre de 2013. Al gener s'hauria de renegociar les condicions.
inversions. A més, aquesta setmana s'esperen novetats en els pressupostos de la Generalitat i les retallades del sector s'aplicarien automàticament sobre el grup Mútua. L'Ajuntament de Terrassa millorarà l'accés al parc de la Llar. Així ho ha confirmat l'equip de govern. Asseguren que el projecte segueix endavant. De fet, el consistori va acordar amb els representants del parc un conjunt d'actuacions de millora. Un projecte que quedarà enllestit en les properes setmanes. Segons l'Ajuntament, les obres podrien començar l'últim trimestre d'aquest any. D'aquesta forma, el govern municipal respon les crítiques de Convergència i Unió. El grup nacionalista acusava l'Ajuntament d'inactivitat en aquest tema. A més, el tinent d'alcalde Amadeu Aguado ha demanat als responsables de CiU lleialtat pel que fa als interessos de la ciutat. Els Mossos d'Esquadra han escorcollat aquest dimecres la seu de l'Ateneu Llibertari de Sabadell. El local és propietat del sindicat CNT. Allà es reuneix el moviment del 15M. L'Audiència Nacional ha ordenat l'escorcoll a la recerca de vinculacions amb grups anarquistes radicals. La policia ha arribat a l'Ateneu Llibertari a primera hora del matí i al migdia encara estaven registrant el local. A més, s'han detingut 5 persones. Els responsables de l'Ateneu no han volgut explicar els detalls de l'escorcoll ni les detencions que s'han fet. De fet, donaran explicacions en una roda de premsa prevista per ahir al vespre. A la tarda s'ha fet una manifestació de protesta pels carrers de Sabadell. Els Mossos d'Esquadra han desallotjat aquest dimecres la masia de Campiella. L'edifici, situat a Montcada i Reixac, estava ocupat des de l'any 2009. L'operació policial ha acabat amb la detenció de 5 joves. La masia de Campiella de Montcada, ocupada des de fa 4 anys, ha estat desallotjada aquest dimecres. A primera hora del matí s'han presentat a l'edifici una vintena de furgons dels Mossos d'Esquadra que han blindat l'accés a la masia i no han permès l'entrada a Canal Terrassa Vallès. Es tracta d'un edifici protegit i catalogat construït al segle XVII i que va ser ocupat el 2009 en estat d'abandonament. En aquest temps, la masia s'ha anat arreglant i s'han fet activitats amb una alternativa de vida com a principal filosofia. S'hi han fet activitats de dia, com xerrades i tallers, i fins i tot compta amb un hort urbà que cultiven diverses famílies de Montcada. El desallotjament de Can Piella ha tingut una ràpida resposta d'usuaris a l'equipament i també de veïns i veïnes. Per això la reacció ha estat doble. D'una banda, han tallat durant uns minuts l'autopista AP7 i de l'altra, i a la mateixa hora, han penjat una pancarta gegant en la darrera promoció del grup Alcaraz, propietària de Can Piella, al barri de Mas Rampinyo de Montcada. Realment nosaltres el que volíem en un principi era dialogar amb ell, no?, i poder arribar a un acord de cessió d'ús o d'algun tipus per poder utilitzar a la masia amb el seu acord, diguéssim. Llavors, amb això i amb aquestes accions també pressionem a Alcaraz d'alguna manera i als jutjats perquè es donin compte que hi ha un suport social molt fort i poder parar-ho d'alguna manera. Al mes d'octubre, els usuaris de Campiella van rebre una primera ordre de desallotjament que va ser recorreguda. Ara ja esperaven l'arribada dels Mossos arran d'una segona ordre prevista per la segona quinzena de maig. 5 persones han estat detingudes i estan a la comissaria dels Mossos de Cerdanyola. Els afectats asseguren que el grup Alcaraz no té cap projecte imminent a la masia. La regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, ha participat aquest dimecres en una xerrada al Centre Cívic Alcalde Morera, un acte sobre els serveis que el consistori ofereix a les dones. La trobada ha estat amb el col·lectiu de dones amb iniciativa, que aquests dies commemora el seu aniversari. L'Ajuntament de Terrassa ha estat pioner en impulsar aquestes polítiques actives. L'any 1991, a Terrassa es va crear la primera regidoria de tot l'Estat per a la promoció de la dona. L'obertura de la Casa Galèria l'any 1994 o el Manifest contra la Violència Domèstica l'any 99 també van ser dues fites inèdites fins aleshores. Aquesta és la tercera visita de la regidora a una entitat de dones. L'objectiu és donar a conèixer les polítiques de la ciutat i detectar possibles mancances. Demà la regidora es trobarà amb el col·lectiu de vídues de Terrassa. El que és el món públic. Aquest cap de setmana, Terrassa acollirà les millors promeses del bàsquet espanyol. Arriba una nova edició del Ciutat de Terrassa Cadet, un torneig organitzat per l'Esfèric i que aquest any té el Joventut de Badalona, el Barcelona Rigel i el Real Madrid com a clars favorits. Característiques, no?
tot i així... Les promeses del bàsquet espanyol es tornen a donar cita a Terrassa en la 21a edició del Ciutat de Terrassa Cadet que organitza l'Esfèric. A partir de divendres i fins diumenge, el pavelló de la Sagrada Família serà el centre d'atenció de molts caçatalents. Aquest dimecres s'ha fet la presentació oficial del torneig. El cartell d'equips és idèntic al de la passada edició. Joventut de Badalona, Barça-Riga, el Real Madrid, Estudiantes, Manresa, Club Bàsquet Saragossa, Esfèric i una selecció de Terrassa. El combinat agarenc l'integren jugadors del Club Natació Terrassa, Sant Pere, Camparellada i Sabadell Bàsquet i estarà dirigit per l'entrenador de la primera plantilla del natació, Vicente Gómez. La penya, vigent campió de Catalunya i qui s'ha emportat el títol en les darreres dues edicions, Barça, finalista l'any passat, i Real Madrid, com a campió de la seva comunitat autònoma, són els grans favorits a la victòria. A més, els madrilenys compten amb l'escorta eslové Luka Doncic, que està cridat a ser la gran sensació del torneig. I que sembla que serà la futura estrella del bàsquet europeu, i no sabem si més enllà mundial. És un xaval que ha fet fins ara uns números extraordinaris, una escorta que sent del 99 ja té, em sembla, està per sobre el 1,90 m, i que té una delícia de poder-lo veure. Divendres a 4:45 de la tarda, Joventut i la selecció de Terrassa obriran el foc de la competició. La final no arribarà fins diumenge a 5:00, tot i que abans hi haurà l'espectacle dels concursos de triples i esmaixades. L'entrada diària costa 8 euros i l'abonament per tot el torneig 15. També es vendran samarretes commemoratives d'una competició de la que s'anirà actualitzant els resultats a través del web oficial. El Club Agarenc ha volgut agrair l'esforç realitzat pels pares dels jugadors de l'Esfèric perquè sense ells no s'hagués pogut tirar endavant aquest esdeveniment. I és que el pressupost s'ha tornat a reduir, passant dels 15.000 euros de l'any passat als 12.500. Nou homenatge a Xavi Hernández ha estat aquest dimecres a la tarda a l'Auditori. La cadena SER ha fet en directe el programa La Graderia des de Terrassa. A l'acte, però, no ha pogut assistir el jugador del Barça, però sí el seu pare. El jugador terrassenc del Barça, Xavi Hernández, suma un homenatge més a la seva llarga trajectòria professional. Aquest dimecres al vespre, la cadena SER de ràdio ha fet el seu popular programa La Graderia des de l'Auditori Municipal, en una edició especial dedicada al futbolista amb més títols de Lliga de la història del seu club. Tot i que el jugador no ha pogut assistir al programa en directe, sí que hi ha participat el seu pare, Joaquim Hernández. El Xavi és molt terrassenc, molt, amb algunes reunions que havíem tingut, celebrant altres actes a l'Ajuntament, però sempre a ell, o sigui, n'havíem parlat, no?, de que quan fessin celebrar algun títol, alguna cosa, portar la bandera de Terrassa. I la veritat que, bueno, amb tots aquests events, a vegades d'Europa i de campionats del món, ha portat la senyera, i bueno, l'altre dia va estar amb la senyera de Terrassa. La veritat és que ell se sent català i molt terrassenc. Entre els convidats també hi ha hagut l'excompany del jugador Miguel Ángel Lozano, el professor de la seva etapa escolar Jordi Ballestà i els periodistes Fernando Polo del Mundo Deportivo o del diari de Terrassa Josep Cadalso, entre d'altres destacats del món del futbol. Els assistents a l'especial també han pogut veure de prop el trofeig de la recent guanyada Lliga de Futbol. El programa, que ha durat 1 hora i mitja amb diversos continguts esportius, també ha sortejat entre els assistents entrades per al pròxim partit. Si ahir els informàvem de la convocatòria d'Albert Puig per preparar el campionat del món de Barcelona, dos nedadors més del Club Natació Terrassa han estat cridats aquest cop per participar als Jocs del Mediterrani. Concretament es tracten de Sarai Gascón i José Antonio Marí, que ha estat convocat per la Federació Espanyola d'Esports de Persones amb Discapacitat Física per participar amb la Selecció Espanyola de Natació Adaptada. A més de Gascón i Marí, la llista l'integren el català David Lebec i la balear Esther Morales. Els Jocs del Mediterrani, que se celebraran a Mersin, Turquia, entre el 20 i el 30 de juny, hi participaran el mateix Albert Puig i la també nedadora del Natació Terrassa, Carla Campo. La terrassenca Anna Santamaria ha rebut aquest dimecres la Creu de Sant Jordi de la Generalitat. El president Artur Mas ha lliurat els guardons a un total de 25 persones que han destacat pels seus serveis a Catalunya. Santamaria, de 93 anys, ha estat distingida per la seva contribució a la llengua i la cultura catalanes.
es vincula a Òmnium. La promotora cultural i professora de català, la terrassenca Anna Santamaria, ha rebut aquest dimecres de mans del president de la Generalitat la Creu de Sant Jordi. Aquest guardó és un dels màxims reconeixements que pot rebre una persona o una entitat i s'atorga seguint el criteri d'haver destacat pels serveis prestats a Catalunya. Anna Santamaria ha estat una de les 25 personalitats que el govern català ha distingit enguany amb la Creu de Sant Jordi en un acte que s'ha fet al mateix Palau de la Generalitat. Santamaria, de 93 anys, ha estat premiada per la seva contribució des de la ciutat de Terrassa al redreçament de la llengua i la cultura catalanes. Darrere alumna viva de Pompeu Fabra, Anna Santamaria es va vincular a Òmnium Cultural i a la seva campanya Català a l'Escola a partir de 1970. Des d'aquesta i d'altres iniciatives, ha dut a terme una tasca d'ensenyament de la llengua i d'extensió de la catalanitat i, a més, en èpoques quan el català estava prohibit. A l'any 2000, Anna Santamaria va rebre també la medalla de la ciutat de Terrassa i el 2009 va ser distingida amb el guardó de Terrassenca de l'any. L'escriptora Tessa Julià i la il·lustradora Anna Clarià han presentat a Terrassa el llibre que han fet plegades, Un secret a les butxaques. L'acte ha tingut lloc a l'edifici d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals i ha comptat amb un nombrós públic de totes les edats. La història se centra en la revetlla de Sant Joan i en la sorpresa que tenen els dos protagonistes, la Martina i el Dalmau. La nit esdevé més màgica que mai amb la descoberta del secret més ben guardat dels Pirineus, els Mina Irons. L'anterior llibre de Tessa Julià, Em vaig casar amb els meus pares, ja s'adreçava al públic més jove amb un altre misteri, aquesta vegada al voltant d'una fotografia. Els fotògrafs sempre han trobat en el retrat tot un repte per mostrar l'interior del retratat. Un cara a cara molt interessant que ara s'analitza a través d'una mostra itinerant. Una exposició que repassa la història del retrat des dels anys 50 fins als nostres dies. La Diputació de Barcelona ha posat en marxa una exposició itinerant anomenada Cara a Cara i que ha fet la seva primera parada a Cerdanyola del Vallès. La mostra explora el gènere del retrat des dels anys 50 del segle XX fins a l'actualitat. Està conformada pel fons de la Fundació Fotocolectania. A Cara a Cara hi trobem textos, un espai de documentació, un servei educatiu i activitats vinculades complementàries. En ella hi podem veure un munt de fotografies d'autors espanyols i portuguesos. S'hi repassa el gènere del retrat des del seu punt de vista formal com també des del punt de vista del personatge retratat que juga un paper fonamental en l'obra. De fet, per a molts, el retrat és una lluita dialèctica entre allò que vol mostrar el retratat i el que vol desvetllar el fotògraf. És, en efecte, un cara a cara amb només un vencedor. Cara a cara es podrà veure fins al 28 de juliol a Cerdanyola. A Terrassa hi arribarà l'any que ve. La sala d'exposicions als Amics de les Arts acull aquests dies una mostra de pintures de l'artista Manoli Tàpies. Olis de colors vius que ens mostren un món femení molt especial on les flors i el cos de la dona tenen un protagonisme destacat. Amb aquesta exposició els deixem. Tindran més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció, que acabin de passar. Una bona tarda.